Joan, tu te'n recordes que avui surto amb la Mònica i la Clara? Tinc unes ganes, Joan. És que ens ho passem tan bé, riem tant. No m'esperis a sopar. No, perquè mira, jo encara els he d'explicar la meva nova feina, la Mònica ens ha d'explicar el seu viatge a la Índia i la Clara ens ha d'explicar si són fill de parella o no, que no ha quedat molt clar. Total, que ens posarem a xerrar i se'ns farà a l'hora de sopar. No, què tal? Mira, la Mònica em truca. Mònica, digues, sí. Ah, un canvi de plan, sí. Anar al teatre. Ja, ui, quina llàstima, Mònica. Sí, perquè no podré anar. No, és que tinc molta feina, Mònica. Ja. Mira, tinc tanta feina que et volia trucar este matí i no he tingut ni temps. Ja, imagina't, sí. Bueno, sí, ja. Bueno, un altre dia. Adéu, Mònica, adéu. Adéu, cuideu-vos, adéu. Mireu, ni 11. Ja està, Joan, ja m'he quedat sense plans. Que volen anar al teatre? No m'agrada anar al teatre. Jo és que sento vergonya, quan vaig al teatre, però no pels actors, que potser pobrets ho fan molt bé, sinó per mi. És que és veritat, clar, jo arribo al teatre un divendres a la nit, cansada tota la setmana, seca allà a la butaca i dic, que còmode estic, pum, que botada al canto, ja està, Joan, ja m'he dormit, ja no sé, ja no puc continuar el fil, ja no sé si ho fan bé, si ho fan malament, no sé si toca aplaudir, que no m'agrada. O potser jo no m'adormo i ells ho fan molt bé i projecten molt bé la veu, això que diuen, però l'espai no acompanya. I a mi me toca seure a última fila i ni veig com abans, perquè ja no veig, ni sento tampoc. I no, mira, no m'agrada. Joan, tio, quina pudor. No, tranquil, fes. Però bueno, és que no és només per anar això, només per la vergonya, sinó perquè és que tampoc acabo d'entendre els actors. Per què parlen així? Per què fan aquestes cantareles quan parlen? Com dius? Que et porti un rotllo de paper. Mira, ara t'ho porto, Joan. Però ara mateix tu m'acabes de dir, Mariona, porta'm un rotllo de paper. I jo m'ho crec. Me crec que t'has fent caca i que t'has quedat sense paper. Però és que un actor no m'ho diria així. Un actor me diria: sisplau, Mariona, em podries portar un rotllo de paper de vàter? Per què parlen així, Joan? És que no ho entenc, és que això no té credibilitat, així no hi ha qui s'ho cregui amb aquestes cantareles. De veritat. Mira, la setmana passada, Joan, anava jo pel carrer i em vaig trobar, no t'ho vaig explicar això, em vaig trobar un xic pel carrer que em va vindre amb una llagrimeta a l'ull dient-me que sisplau, que li acabaven de robar la cartera, que aviam si li podia deixar 5 euros, que havia de muntar a l'estació, que s'estava fent fosc, que sa filla li estava esperant i sa filla era menuda. Mira, un drama, Joan, un drama. Que jo vaig pensar, hosti, tio, quin pal. Li vaig donar els 5 euros i li vaig dir, ves, i sort, tinga sort, corre. Fa 2 dies me'l torno a trobar, veig que se m'acosta i jo dic, ara em vindrà a donar les gràcies o a explicar-me què. No, va vindre i me va explicar que li acabaven de robar la cartera, que aviam si li podia deixar 5 euros. No, a l'estació sa filla menuda s'estava fent fosc. Tot exactament igual. Bandarra. No va fer cantareles, tenia credibilitat i jo me'l vaig empassar, Joan. Però ells no, els actors sempre parlen així. De veritat. Un pensament en el teatre, Però és igual, és que, a més, els actors són complicats, Joan, perquè entre ells són molt de quihi, jaja, molt amiguets, anem a fer un vinet després dels assajos, jo te vinc a veure a l'estrena, tu me vens a veure a mi, com va fer el teu amic Marcel, te'n recordes? Que ens va dir, sisplau, que m'acompanyeu a veure l'estrena de la meva amiga Laia. I nosaltres, sí, anem. Vam anar, la Laia ho va fer superbé, no, Joan, la Laia ho va fer superbé, i en acabar, el Marcel, Laia, que bé ho has fet, que bé ho has fet. M'has tocat la patata, Laia, m'has tocat la patata, que per un moment m'he oblidat que era la meva amiga Laia, la que estava allà dalt. Molt bé. Bé, ho va fer bé. I camí cap a casa. Marcel, que estàs callat, què passa? No ho sé, és que trobo que la Laia no l'he vist forta, li deu preocupar alguna cosa, no trobeu? Li fallava alguna cosa, no me la creia. Te la creies?
Bandarra, però si li acabes de dir... I li vaig dir, Joan, li vaig dir, Marcel, escolta, però si li acabes de dir que t'havia tocat la patata, que t'oblidaves de que era ella. I ell, oh, sí, però és que els actors tenim un ego, així feia així les manetes que em feia. Els actors tenim un ego que hem d'anar molt en compte, molt en compte en les crítiques que fem i les que rebem hem d'anar molt en compte. O sigui, en compte, però ahir us quedeu, guapos. Ja està. Ja està, la veritat. I després els actors també, és veritat que tenen ego, és veritat. Com saluden els actors quan acaben l'obra? Vull dir, saluden, nosaltres aplaudim i fins aquí tot correcte. I llavors se'n van, però no se'n van, Joan, no se'n van, que no t'enganyin, que es queden amagats darrere la cortina i venen pegant saltets de puntetes i tornen a saludar una altra vegada. I clar, nosaltres continuem aplaudint. I ells se'n van i tornen a sortir, i així 2, i 3, i 4 cops, si és necessari. Per què ho fan tant? No, és que no és necessari, clar, de veritat. Tu t'imagines que jo quan acabés un juí fes el mateix? Que digués, adiós, buenos días, senyoria. I en comptes d'anar-me'n, me quedés amagada sota el taulell i digués, senyoria, buenos días. I torna una altra vegada. Ah, que no? Doncs ells, per què ho fan? És que no ho entenc, no ho comprenc. No, el teatre. Mira, només hi ha una cosa per la que m'agrada més el teatre enfront del cinema. I és que al teatre no es poden menjar crispetes. Sí, Joan, no es poden menjar crispetes. És que no hi ha res pitjor que seure al cinema i que al costat te vingui una en una paperina així de gran, plena de crispetes, que cada una que s'agafa i se menja ell, cinc te cauen damunt meu. Vols parar, fer el favor de menjar crispetes, collons? Que se'm cauen totes al damunt, És que no ho suporto, és que no ho suporto, Joan, de veritat. Oh, per favor. Joan, on vas amb el cul a l'aire? Ai, Joan, ho sento, el paper, ho sento, carinyo, és que m'he oblidat. Fes, tranquil, fes. És que estic trista, Joan. Ja. Quina llàstima. Bueno, i ara què fem? Podríem fer alguna cosa, tu i jo, no? Ah, vols que anem al cine? Va, doncs bé, anem al cine. Sí, va. Com dius? Que vols menjar crispetes? / palomites? De debò, Joan? Val, doncs... Espera, sí. Joan, pots tancar la porta, sisplau? És que fa pudor. Tanca un momentet. Gràcies. Mònica, hola, sóc la Mariona. Escolta, que encara hi soc a temps d'anar al teatre? Sí. Ah, doncs vinga, va, al teatre, vinga a prendre pel cul la feina, nen, al teatre, doncs al teatre, sí que tinc moltes ganes, sí. Vinga, fins ara, Mònica. Adeu. Joan, escolta, que al final sí que sortiré amb la Mònica. Sí, perquè m'ha dit que al teatre demà. Val? Vinga, fins una altra, Joan. Adeu, bona nit, adeu.